Molt bon dia. És un plaer poder tornar a presentar una ponència així a la sala de graus de la Universitat Rovira i Virgili, on em vaig doctorar amb el doctor Francesc Macip. Moltes gràcies per la primera oportunitat al llarg del 2014, que ha passat molt de temps, i per renovar aquesta confiança en aquesta trobada. Enhorabona a tots els organitzadors per la iniciativa i per l'interès que ens suscita el programa. Espero que la meva aportació, encara que tal vegada perifèrica i intersticial, contribuïsca positivament a incrementar el coneixement sobre els temes que tractem ací. En primer lloc, tal com és preceptiu, cal dir que en aquesta presentació fusionem la recerca desenvolupada en tres projectes alrededor de la beca Barcelona Crea 2023 i dels grups internacionals de recerca Iconodança i l'Airem Nexus. Ai, perdó, és que no havia saltat. Alguns dels estudis que tracten la cultura festiva barroca i les relacions que aquesta guarda amb la literatura, la teatralitat, la dansa o la música comencen a abordar amb major profunditat el paper i la projecció de la dona en la festa ciutadana a través dels anomenats intersticis de socialització femenina. La historiografia tradicional, basada en fonts gairebé indefectiblement escrites per homes, ha accentuat el protagonisme festiu masculí bé de les classes dominants, bé dels estaments religiosos o bé de les confraries d'oficis i les associacions gremials. I ha relegat la dona, per tant, a un segon pla. La iconografia festiva també ha contribuït a reforçar aquesta perspectiva androcèntrica en què l'home és subjecte de referència i les dones són invisibilitzades o directament excloses. En un innumerable seguit de representacions pictòriques de tema festiu, per exemple, els homes s'hi retraten com a elements centrals i protagonistes indiscutibles, mentre que les dones, si hi apareixen, sovint s'hi mostren furtivament als balcons o, als marges de les desfilades. No obstant això, en ocasions, la dona també participa activament en la festa pública i privada, evidentment, gràcies a aquests intersticis, malgrat el bandejament generalitat a què es sotmesa. Una exclusió sovint ha crescut mitjançant l'alteritat festiva i més concretament per la inversió simbòlica de sexes materialitzada, per exemple, en la interpretació de papers teatrals i coreoteatrals femenins per part d'homes transvestits, ja siga per fent referència a la mitologia, a l'etnicitat, a la religió o per causes històriques o pseudoespàrques, en forma d'amazones, sirenes, menines, nimfes, gitanes, santes, la mare de Déu, reines o alegories femenines com ara la fama o la ciutat. En aquesta presentació tractarem, per una banda, el foragitament de la dona de l'espai públic festiu i el transvestisme ritual coreoteatral durant el període que va des de finals del segle XVI fins a l'inici del segle XVIII. I per una altra, aprofundirem en l'anàlisi d'algun dels espais o intersticis de socialització femenina, especialment en relació amb la participació activa de les dones en performances processionals, balls i danses festives a ciutats com ara València, Tortosa o Barcelona. Per dur a terme aquest estudi de contextos, farem servir diverses fonts d'informació, des de textos arxivístics, poètics, memorialístics i protoperiodístics, és a dir, llibres de memòries, dietaris, autobiografies o les conegudes com a relacions de successos, fins a documents tan singulars com ara les cartes de danses. Comencem, doncs, per esbossar algunes notícies situades principalment a la ciutat de València que ens ajuden a aproximar-nos a aquests intersticis que ja han començat a explorar altres investigadores amb anterioritat, centrades en la perspectiva de gènere i el període i alguns dels temes que ens ocupen. La sola inspecció de qualsevol alcantiga o cerimonial setcentista, com ara els redactats a València per Joan Baptista de Balda o Fèlix Cebrià, que il·lustre o detalla els elements protocolaris de la processó de Corpus durant el període que estudiem, demostra un fet aparentment incontestable. La solemnització eucarística valenciana, festa major de la ciutat fins a l'irrupció de les falles durant el segle XIX, és una materialització de l'omnipresència masculina en la festa. Un repàs, ni que sigui aproximat, de la documentació econòmica del segle XVII de l'Arxiu Històric de València ens revela que les dones participen activament en allò que a l'època es coneixia arreu de la península com les presses del Corpus. Tothom, des de les comunitats religioses fins al poble, però sobretot una munió d'oficis vils i mecànics, ha de donar-se pressa perquè els altars, els carrers, les cases, els palaus, les esglésies i també els vestits, els atuells, les flors, la cera, les roques, la música, les danses o les representacions
este tot un revolutum del barroc, estiguen preparades a temps. La processó de Corpus és el moment de veure i ser vist, però només els homes, amb comptades excepcions, llueixen el resultat de tot plegat. Que les dones reals no siguin protagonistes externes de la festa no vol dir, però, que no hi figuren. La Mare de Déu, Eva i la feminitzada serpent, les nanes i les gegantes de les quatre nacions, les diablesses reconvertides en el personatge de la Moma, o les dones fortes de la Bíblia, entre moltes altres, protagonitzen o coprotagonitzen les representacions. Però són interpretades, habitualment, per homes vestits de dona i, per tant, alteritzades. En definitiva, s'evidencia un sistema d'organització que, reaprofitant les paraules de José Antonio Maragall, es troba dominat per les forces d'imposició repressiva, és a dir, l'Estat i l'Església, que estan a la base de la gesticulació dramàtica de l'home del barroc. Rebla en clau, per exemple, el pregó satíric que desfà el caràcter pietós general del misteri del rei Herodes, una de les representacions festives més significatives que realitzen a la processó de Corpus de València durant l'època que tractem i que es perllonga fins a l'inici del segle XX. El pregoner que marca el tancament de la representació convoca festivament a totes les dones de València i la contornada. En la versió del manuscrit més antic que es conserva, de 1672, que hem estudiat i editat recentment un grup interdisciplinari d'investigadors, el trompeta requereix la vinguda de les dones males i bones, les joves i les velles, les casades, les viudes i les donzelles, les que ni als hiverns ni als estius fan faena, les que pareixen pels racons, i omplin els hospitals benèfics de criançó, criatures concebides, evidentment, amb l'engany dels homes. El trompeta titlla totes les dones valencianes de folgassanes. Encara hi afegeix lascivament, per si fora poc, que vinguen vestides amb saboianes. Saboianes era una falda que anava oberta per davant. La resta de crides posteriors conservades que semblen compondre's, o més aviat recompondre's a partir d'esta primera, expressament per a l'ocasió, tenen un caràcter i una forma semblants. Totes busquen provocar la rialla i el favor del públic i a l'època, jo entenc que també, evidentment, del femení. Però caldria preguntar-se-ho. Fora com fora, tal com ha posat de relleu Corbató i Cirera, l'estil del ball veu de la tradició misògina i satírica valenciana de finals del segle XV i la primera meitat del XVI. De fet, presenta similituds amb obres com ara Los somni de Joan o la disputa de viudes i donzelles. També es podria comparar la tirallonga de pobles propers a València, que hi apareixen amb la que incorpora, per exemple, la brama dels llauradors de l'Horta de València, i s'ha de tenir en compte que els ecos divuitescos d'este band del trompeta semblen fossilitzar-se a partir de la versió de 1759. Perdó. Per la riquesa de continguts simbòlics que encripta i per la llarga pervivència del personatge, documentada almenys des del segle XVIII, amb la configuració actual, però amb cinc segles d'existència sota altres formats, no podem deixar d'esmentar el cas de la Moma, una figura que encarna la virtut i lluita figuradament contra els 7 pecats capitals, representats pels momos que l'acompanyen, i l'embastonen mímicament en el ball homònim de la processó del Corpus de València. Contra la tradició oral, que l'home devia de ser ben barbut, ara havia d'anar cobert, completament cobert, i ocultar per pudor la seva masculinitat, i que fora... Llavors es deia que era una bona moma, quan es donaven tots aquests condicionats. Bé, en el treball de primera aproximació que hem dut a terme, hem reunit informació sobre abundoses danses, mascarades, moixigangues i representacions festives processionals de tot tipus, també a l'entorn de les cases de comèdies, els palaus nobiliaris o les celebracions carnestoltesques, amb protagonistes femenins en la majoria dels casos interpretades per homes. Per exemple, hem pogut reunir notícies, algunes ja conegudes, sobre danses d'amazones, sirenes interpretades per joves d'aspecte femení, encarnacions de la luxúria, evidentment, nimfes, donzelles i virtuts que encripten simbolismes religiosos, polítics o morals, com ara el capítol, la ciutat, la fama o la justícia, alegories de la Mare de Déu, folles i orades, o representacions coreoteatrals tan interessants com el carro dissenyat pel mestre de retòrica de la Universitat de València, Vicent Ferrer,
que va participar en la desfilada de l'1 de febrer de 1662, realitzada amb motiu de les festes per la publicació del decret papal de la Puríssima Concepció. Els alumnes de Ferrer, pujats al carro, teniu ahí una imatge, porten vestits i atributs que els identifiquen representen un car a Oni i són conduïts, per tant, per l'Apolo Musageta. Completen l'escena un grup de músics i l'Aurora, la qual té un triple significat alegòric segons la investigadora Pilar Pedraza, el de l'Aurora mitològica, el de Maria i el de la poesia. Altres carros d'aquesta mateixa desfilada redunden sobre el mateix tema amb concrecions diverses. Els ressons d'aquests mitocosmos coreoteatrals els trobem en obres de l'àmbit de les acadèmies, o també els trobem en l'àmbit de les acadèmies literàries valencianes del barroc, com ara l'Acadèmico Pensil de les Muses, publicat el 1669 pel Xativí Vicent Teixidor i Bellvís, que inclou, i cita textualment, diverses pretensiones i memoriales de la sacra i real majestat de Apolo, presidiendo en el supremo consistorio del Parnaso, con asistencia de sus 9 pièrides, entre d'altres obres. En la introducció, Teixidor relata com anava als balls nocturns celebrats a casa del governador de Xàtiva, Miquel Figuerola i Castro. Allí es trobava amb diverses personalitats que, a més de dansar el candelero i la gallarda, prenien xocolata i es divertien amb altres jocs, molt de l'època. En alguns d'aquests cenacles literaris, els participants es disfressen de dones per a executar balls i representacions, tal com demostra el manuscrit número 5 de l'Arxiu de Predicadors de València, que conté una relació del traspàs de la presidència de la Il·lustre Acadèmia de València, en castellà, des de Baltasar Escrivà Díxer i Montsoriu a Josep Bellvís i Escrivà, celebrat el 16 de febrer de 1692. S'hi destaquen en la relació manuscrita el protagonisme en les danses del comte de l'Alcúdia i Pere de Vallterra, Cristòfol Milà o Antoni Escrivà, així com la danza italiana, la qual compusieron vestidos a la moda 4 de hombres i 4 de mujeres, per a finalitzar la festa. Els personatges masculins van ser representats pel comte de l'Alcúdia, Pere Vallterra, el comte de Faura i Antoni Escrivà, i les dones per Josep de Cardona, Vicent Montsoriu, Pasqual Escrivà i Lluís de León, és a dir, la crem de la València de l'època. Tot i que no volem estendre's més en la qüestió, perquè ja l'hem estudiada en altres llocs, no podem deixar de destacar les danses de gitanes, interpretades per gitanes reals, fingides per homes o fins i tot figurades amb autòmats, que es prodiguen tant en la processó de Corpus com en les processons efímeres dedicades a commemoracions religioses i cíviques. Cal destacar les danses de gitanes protagonitzades per fadrins dels diferents oficis de la ciutat, però també les encamisades de cavallers, amb la mateixa guisa, anant per València, disfressats de gitanes i fent allà tot, facessis o tot el que farien. En les processons, els ballaires reparteixen papers amb cobles, tant en castellà com en llengua pròpia, al·lusives als símbols que representen i amb un to burlesc i satíric. En els versos que tiren les gitanes al públic fan referència a la butlla papal, a la fama i a la puresa de Maria, mitjançant jocs de paraules més o menys enginyosos que combinen l'assumpte general amb tòpics i qüestions particulars. Sobretot en referència a la lectura de la Bonaventura a canvi de monedes, el caràcter mentider de les gitanes o les burles als pelles. Per exemple, ahí he posat, ahí se conserven moltes, però el primer és per festejar estos dies i diu, dar-nos dels pellers que busquen nostres diners fent estes gitaneries. S'assembla molt als balls de gitanes que es documenten sobretot en l'obra de Casulla d'Ursino o per Isant Sabata i també a la Catalunya. En castellà també n'hi ha moltes, el mentir a la gitana suele dar por atributo y otros se llevan el fruto que cagan mejor la lana. Això l'hem repartit, no? I jo entenc que també en el carro ballarien i recitarien de tant en tant aquests versos, o que fos.
Un dels espais socials festius i lúdics en què la dona assumeix més notorietat i protagonisme, com hem vist en l'anterior ponència, durant els segles XVII i XVIII, és el sarau, una mena de trobada privada i polifacètica, generalment nocturna, que es realitza en els salons o els jardins, també, de les cases senyorívoles o els palaus regis, per dansar al so de música de cambra, presenciar concerts, funcions teatrals i recitacions poètiques, lluir vestits elegants, com més profusament ornamentats millor, transformar-se mitjançant disfresses i màscares extravagants, esplaiar-se amb el joc col·lectiu d'exhibició, com a la tornejos, canyes, taronjades, llaldriolades o alcancies, o també en els jocs de saló, els jocs de cartes i els jocs col·lectius per passar una estona, i gaudir de l'hospitalitat gastronòmica dels anfitrions, que era la part més important. No? Com en les conferències també s'espera el moment en què de l'obsec i prendre alguna coseta. Bé, gràcies a l'abundant informació disponible a l'Arxiu Municipal, al llibre de memòries de diversos successos de la ciutat de Regne de València, la crònica de l'arquer reial Enrique Coc, dietaris com el de Miquel Geroni, Llopis Sòria, diverses relacions de successos, o fins i tot el llibre d'antiguitats de la Seu, podem imaginar-nos com era un d'aquests saraus del més alt nivell, el que es va organitzar el 8 de febrer de 1586, dijous llarder, a la Llotja Nova de València, amb motiu de l'entrada i la recepció del rei Felip i la seva família a la ciutat. És un d'aquestos que abans ho comentàvem, que són dignes d'estudi perquè representen el súmum del sarau a l'època i precedent a tot el que vindrà després al llarg del segle XVII. Tot i que no podem estendre's en la qüestió, perquè deixaria una ponència monotemàtica, cal remarcar que la dona adquireix tanta importància que els escriptors de l'època, i això és important, anomenen aquestes celebracions saraus de dames. Llegim un breu fragment procedent d'un manuscrit del convent dels Dominics de València que diu: a 10 de dit mes de febrer, la ciutat de València, per festejar a sa majestat i a sos fills, convocaren sarau general de totes les dames de la present ciutat, lo qual dia es tingué la llotja en la present ciutat. Després ve la descripció de la decoració, la col·lació, el besar mans, les descripcions dels llocs, això que era molt important per a l'època i s'hauria de donar el bum-bum. I en continent, que foren seguits, començaren les dames a dansar, i el primer que dansà fou l'excel·lentíssim senyor don Francisco de Rojas, marquès de Dénia, amb la senyora doña Francisca de Pròixita i de Cabanilles, els quals dansaren una alta i una baixa, que com sap Francesc té molta importància, perquè hi ha una tradició des del segle XV en què les baixes i les altes són com la coiné de la dansa a nivell europeu, i és... bueno, no us ho conté. Després... sí, no m'enrolo. Hi ha après molts altres cavallers i dames que eren vengudes de festa, que serien hasta 70, poc o més o menys, fa un bellíssim salau, el qual hi hagué moltíssima gent. Les descripcions n'hi ha moltes i totes són enriquidores i complementàries, fins i tot comentàvem abans que es conserven les octaves. Eren de rei de Garcieda? No? No. No? Sol. Val. Les mascarades i les momeries, tot un gènere que mereix un estudi també minuciós, tal com apunta Miralles en el seu recent article sobre Carnestoltes, prohibició i transgressió a la Barcelona barroca, sovint són denominacions més o menys equivalents al sarau, però amb la disfressa i la màscara com a elements imprescindibles. Disculpeu que la imatge sigui una miqueta extemporània, però és que no m'he pogut resistir, perquè uns cavallers vestits d'amazones i uns altres de salvatges era... disculpeu-me, també està més o menys dins del marge de temporal, no? Bé, durant el segle XVIII encara es prodiguen més els balls de màscares per Carnestoltes a ciutats com a la València o Barcelona, on assoleixen una remarcable fama. Sense abandonar el tema, és significatiu, per exemple, el nombre de notícies que recullen per Joan Porcar i els germans Álvar i Didac Vic en els seus dietaris sobre la celebració de saraus a les estances i els jardins més imponents de la ciutat de València en honor de la família real, com ara el Real o a la Llotja Nova de la Seda,
amb motiu del casament del rei Felip III amb Margarida d'Àustria el 1599, que va ser el punt culminant de les festes d'aquest tipus, amb més de 30 relacions de successos per a descriure l'esdeveniment, però també les cases nobles de comtes i marquesos com la del Lluís de Calatayud, Gaspar Mercader, Felip de Cardona, marquès de Guadalest, Joan Cabanelles o Pere Bellvís, que amb les seues dones i filles representen la florinata de la ciutat per aquella època. Solien celebrar-se protocolàriament per festivar el Carnestoltes o els grans esdeveniments reials, encara que també podien convocar-se per altres motius, i això és molt curiós, com el grandíssim sarau de dames que celebrà la consagració de l'abadessa de la Saidia el 1618, o el sarau i comèdia que es va fer en casa de Joan Brizuela, promès d'an escrivà amb motiu del seu compromís el 1632. No devien ser insòlids aquests saraus als convents, ja que el 1631 Didac Vic en reporta un altre. La breu anotació diu que en Magdalenas, a ocasió d'haver professat una hija de don Francisco Artés de Villarrasa i de doña Beatriz Muñoz, hubo comèdia i bailaron i danzaron, primera cosa, que jo evitaré si llego a ser arzobispo. Un exemple il·lustratiu de la tenalla que el blasme de les jerarquies eclesiàstiques exerceix també sobre els intersticis que parlàvem al principi. En aquest context que hem esbossat, unes festes, recordem-ho, concebudes, administrades, protagonitzades, presidides, descrites i literaturitzades per homes. És difícil trobar espais en què la dona pugui assumir un paper rellevant i visible, sobretot en la festa urbana, si més no en aquella que posseix un caràcter més aviat públic. No obstant això, hi ha excepcions, i en trobem una, jo crec que és de ben remarcable, a la ciutat de Tortosa. Es tracta de la llegendària institució de la mal anomenada Orde de l'Aixa o de l'Aixa, una suposada orde militar privativa de les dones tortosines, pretesament fundada per Ramon Berenguer IV. Tot apunta, com veurem, que en realitat mai va existir. Tal com ja van fer notar Joaquim Llorenç Villanueva i Antoni Bofarull, no se li pot donar carta d'orde militar perquè ni es té constància de la fundació, ni es conserven els estatuts, ni la més mínima menció fefaent a la seva existència, ni cap altre document que demostri la seva institució. Tanmateix és un cas curiós i singular, jo crec que digne d'analitzar, perquè a partir d'un més que probable origen literari, tal vegada alimentat per un costum transmès per tradició oral i mitjançant successius ecos festius i historiogràfics, s'ha propagat des de mitjan segle XVI un relat mític que s'empelta fins avui. Encara jo he llegit de fa dos dies textos, coneixeràs tu molt bé, Francesc, que diuen que l'ordre de l'Aixa, això és tortosina de tocar. Perdó, m'ha enrotllat. Sí, amb narracions històriques, mitològiques i llegendàries de diversa índole. Fins i tot, determinats vestigis arquitectònics medievals, com ara la famosa destral militar de la Pedra dels Tres Escuts, que no he pogut saber si era del segle XIV o XV, però bé, és igual, és independent, és molt antiga, s'han interpretat com un testimoni inequívoc per alguns de l'existència de dita ordre. Està allà l'escut, per tant, l'ordre existeix. Bé, el col·loqui dels arxiconeguts col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa, obra del tortosí Cristòfol Despuig, tracta la fundació i l'origen del nom de Tortosa, entre altres qüestions. Despuig hi destaca la petició que fa don Pedro a Lídio perquè li expliqui la història de la divisa que les ciutadanes tortosines portaven en temps antic per certa hazanya que elles feren en benefici de la mateixa ciutat poc després de la conquista, és a dir, després del setge i la conquesta de Tortosa per part de les tropes de Ramon Berenguer IV el 1145 i el suposat atac sarraí posterior que van repel·lir les virtuoses i valentes, valentíssimes, dones tortosines. És significatiu que Livio comença dient a don Pedro d'on li sembla que ve això, és a dir, la dilució del record d'uns fets tan memorables i com aquestes bones obres i virtuts sues resten escurides i oblidades, perquè els homes han tingut, i cita textualment, tots temps gran cortedat en escriure en llaor de dones. I per altra part, elles, les pobretes,
pues no són ensenyades, no tenen habilitat per a fer-ho. Malgrat la declaració de prepotència masculina i lletrada, Lídio després, amb condescendència, ho acaba d'arreglar i alaba la virtut de la fortalesa i la virtut de la temperància de les dones tortosines. Continua dient Lídio, segons el que es feu o el que jo he trobat, que els ciutadans de Tortosa primerament ordenaren per a conservar, la memòria de tal hazanya que totes les dones portassin sobre la roba una atxa d'armes de carmesí o de drap de grana, i aquella se posaren sobre una vestidura feta com un escapulari de frare barbut de cartoixa, a la qual anomenaven passatemps, que pareixia representar una sobrevesta militar. Don Pedro, Livio i Fabio continuen dialogant sobre el tema i troben a la conversa la possibilitat de que les dones tornaren a lluir tan estranya divisa, i acorden que no seria una mala idea recuperar la tradició, si més no, per part de les mullers de tots els oficials de la ciutat. Per enfortir la versemblança, donar veracitat al testimoni i atorgar-li caràcter immemorial, Despuig, en boca de Lídio, evidentment, recorre al testimoniatge del reconegut reverent mestre Baltasar Sorió, un lector de la Seu de 90 anys i gran autoritat i doctrina, que això li dona força, i Francina Despuig, que en realitat és l'àvia de Cristòfol, que assegurava que quasi no hi havia dona honrada que no en tingués, mas que ja tampoc no les portava. Tant si... Això s'ha saltat dues voltes, de veritat, sense jo apretar, disculpeu. Tant si aquests testimonis van ser imaginats com si van ser reals, el cas és que la difusió del relat, parella a la transmissió textual dels mateixos col·loquis, degué estendre's en els entorns erudits i lletraferits de Tortosa i Barcelona després de la mort de Despuig, tot coincidint amb el període vital de Francesc Vicent García, tal com ho demostren els testimonis manuscrits o publicats per Josep Torner el 1614, Jeroni Pujades el 1623, Francesc Martorell el 1626 o Vicent de Maravall el 1641. No és una casualitat, doncs, que la relació redactada per Josep Dalmau sobre les festes amb motiu de la beatificació de Santa Teresa de Jesús incorpora un relat sobre el tema que tractem, malgrat que el cronista no ho explicita clarament. Segons el text, que cal llegir en perspectiva, les dones tortosines reivindiquen el protagonisme que els hi toca, perquè fins aquell moment només els homes havien pogut fer representacions i demostracions pietoses en una festa destinada a l'exaltació, precisament, d'una dona. Així, amb piadoso celo i devoción a la santa, un grup de tortosines de bona fama i reputació, faltaria més, la majoria de les quals supera els 40 anys, ho descriu el redactor, organitza i efectua el 7 d'octubre del 1614 una invenció en guisa d'amazones armades amb espases, escopetes i arcabussos als muscles sota el format d'una soldadesca. Cal fer notar que el relator fa servir el gir com altres amazones, segurament per referir-se a l'antecedent que hem explicat. També insisteix en fer saber la intenció simbòlica de la invenció, mostrar que la santa era una dona forta i virtuosa, tal com devien haver sigut les matrones tortosines. Més endavant, el 1701, per celebrar l'entrada als regnes hispànics del borboníssim Felip V, la confraria dels llauradors de la parròquia de Sant Jaume Tortosa organitza un ball de més de 130 parelles. Les dones fan gala de la indumentària de les antigues matrones tortosines. Ara, però, enmig de les constants proclames filoborbòniques, el relator introduís un gest significatiu, i això és important, que eleva la indumentària a la condició d'hàbit militar i l'ancora a la fundació d'aquest per part de Ramon Berenguer IV. Tot i que de manera més anecdòtica torna a aparèixer el 1746 en les festes per la proclamació de Ferran VI, i el 1790, unes dècades més tard, la desfilada festiva realitzada per causa de l'entrada de Carles IV a Tortosa, que ens remet al mateix episodi, però ara inserit en un dels discursos mitològico-historicistes que eren tant del gust de les dones i els homes del barroc i la il·lustració. Amor i Meneu, la història i la fama, els ballesters i les matrones, grups de moros i ciutadans principals, Ramon Berenguer IV, Avengudema, desfilen al voltant d'un carro alegòric que representa la ciutat de Tortosa. Però és que no es queda la cosa en Tortosa.
La llegenda devia tenir una certa projecció en altres festes catalanes del barroc, com per exemple la mascarada, que es va fer amb motiu de la benedicció de la nova església de Sant Miquel del Port l'any 1755 al barri de la Barceloneta, de recent construcció, en què hi va desfilar un carro alegòric dedicat a la llegendària fundació de Barcelona per part d'Hèrcules, que això ja ve del segle, dels manuscrits de, del segle XIII, entre altres elements mítics i legendaris, com ara feroges almogàvers, diferents grups de moros, els nou barons de Catalunya, o Ger Cataló i la fama fent sonar un clarí, desfilen quatre bizarres amazones amb la indumentària de les matrones tortosines. Veiem, doncs, com la llegenda pren cos fora de Barcelona i penetra en l'imaginari col·lectiu que forneix els elements de la identitat fundacional catalana, i més no des del punt de vista festiu. Però és que, almenys des del 1645, en què Rodrigo Méndez Silva publica Població General d'Espanya, sus trofeos, blasones i conquistes heroiques, es prodiga internacionalment, sobretot en els llibres d'heràldica i temes militars, la notícia de l'existència d'aquesta orde femenina que data del segle XII. Tots citen que és la primera orde femenina del món. Totes les referències parteixen, ja siga per via directa o indirecta, de l'obra de Martorell. La quantitat de fonts que repeteixen acríticament la descripció de l'origen i les característiques de l'orde és realment aclarada. Jo només volia acabar fent en res una última conclusió, perquè volia parlar també algo de Barcelona, i és els manuscrits de danses que estem, que estic treballant, que estic... Hi ha una llarga tradició, sobretot el manuscrit de l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona de la segona meitat del segle XVI, ahí teniu la descripció de totes les coreografies, el manuscrit original i la transcripció de la valenciana de la mateixa dansa, el manuscrit de Comes de 1626, i curiosament, després de molt de treball hem trobat la música i resulta que tant la coreografia del 16 com la del 17 casen més o menys i podrien arribar a ser ballades. És a dir, que donaria el complement a tot el treball que fem a través dels textos, a través de l'estudi de la música, de la dansa i de la teatralitat, cosa que necessita estudis interdisciplinaris. Moltíssimes gràcies per haver-me escoltat. Per aquesta presentació, amb aquesta riquesa de fons, que realment és un paradigma de com s'ha de treballar.